Una comitiva encapçalada per el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, i el regidor de Cultura, Raimon Gusi, van desplaçar-se ahir dijous a l'Ateneu barcelonès per commemorar dos aniversaris, els 150 anys de la Societat Coral al Penedès i el centenari del monument erigit a Milà i Fontanals a la Rambla de Vilafranca. El vicepresident de l'IEP, Joan Soler, va presentar el llibre Les actes del simposi de Manuel Milà i Fontanals, acompanyat per una projecció del documental commemoratiu del centenari del monument de la Rambla de Sant Francesc. Per la seva part, Ramon Arnabat i Joan Cuscó van presentar el seu llibre La societat coral al Penedès i el seu temps, que commemora els 150 anys de l'entitat fundada per Eduard Vidal i Valenciano. El president de la Federació de Cors de Claver, Josep Cruells, present a l'acte, va destacar la importància actual del cant coral, tot recordant els seus orígens. Bé, amics, en el dia d'avui el cant coral té una gran importància. Més de 1.000 corals, més de 1.000 directors, més de 50.000 cantaires canten arreu de Catalunya. Però, de fet, la verdadera importància del cant coral va començar un llunyà 14 d'agost del 1850, concretament a la plaça de la Barceloneta, davant l'església de Sant Miquel. La fraternitat, després l'Alterpe, la primera societat coral d'Espanya, i dintre d'aquesta coral, un cinquantena d'homes dirigits pel nostre mestre i fundador, Josep Anselm Claver. El regidor de Cultura, Raimon Gusi, va aprofitar la vinentesa per anunciar que durant la Capitalitat Cultural de Barcelona, l'any 2014, la cultura de Vilafranca i el Penedès disposarà d'una setmana per presentar-se. L'any 2014, Barcelona serà capital de la cultura catalana. I han tingut a bé considerar que, com que Vilafranca, el 2015, serà capital de la cultura catalana, oferint-nos una setmana per venir aquí a Barcelona i exposar la cultura de Vilafranca i el Penedès a tots els barcelonins. Home, que un dia com avui ho puguem ja donar per fet i anunciar-ho i parlar-ne, em penso que ens ha d'omplir tots de satisfacció, perquè és cert, el fet que estem aquí a l'Ateneu, és cert que Barcelona és la capital de Catalunya i és el cap de Catalunya, però sense el territori, sense les comarques, sense les viles i ciutats del rere país, Catalunya seria incomplerta. La presentació dels dos llibres a l'Ateneu barcelonès va comptar amb un petit concert a càrrec dels cantants de la Societat Coral al Penedès, dirigits per Jordi González.